Ei, hola! Què? Encara estàs a la platja o què? Sí, i he tingut un somni molt estrany. Ja t'has adormit a la platja, ja et val. He vist com es congelava el temps. Què? I a més, he vist com un home donava de beure un peix. Au, va, això és molt difícil aconseguir que un peix tingui set.